L'ONG Banc de Farmacèutics ha organitzat per 7è any la recollida de medicaments. En aquesta iniciativa de nivell català hi participen 500 farmàcies voluntàries. Cada una d'elles té assignat un centre on destinen els medicaments recol·lectats. La farmàcia Carbonell de Cardedeu és el primer any que hi col·labora. Nosaltres tenim destinat un centre que és la Fundació Concepció Juventeny, que està a Gualba, que es dedica a tenir l'atenció a nens amb risc. Amb situació de risc social. A les farmàcies compten amb un llistat de tots aquells productes que poden reunir. Els medicaments que recullen són de primera necessitat. Com poden ser uns paracetamols, ibuprofens per nens i material de cures, com pot ser betadine, tirites, gases, alcohol. Una vegada superat el dia de la recollida general, encara es poden fer aportacions fins al dia 14 de febrer, quan porten els medicaments a la seva destinació.